L'amiga em va regalar un llibre que sempre més m'ha acompanyat. Conserva entre les velles pàgines aquella prima cinta negra que m'ajudava a trobar el vers que encara havia de llegir. Avui la cinta és una trena esbadiada i el cartró de la coberta té un doblec que és com l'anafra d'una cara. Quan em va fer el present del llibre, ella, com jo, també era jove. Si em van llegir plegats de versos de l'obra que anys després jo hauria de repassar sol. El paper, que ja era groc, ha criat taques, taques no gaire diferents de les que han escollit la pell d'aquestes mans, com que triava un àlbum per poder mostrar segells de col·lecció del temps. Les guardes semblen un vestit que s'ha anat deslluint a l'ombra d'un vestidor a la llum del dia.